Marc, i tant que passa. I aquests barbarismes costen més de veure, perquè intenten passar desapercebuts. A veure, explica-m'ho. De vegades, sembla que un barbarisme, si li traiem la lletra final, es converteix en una paraula catalana. Però continua sent un barbarisme. Hi ha molta gent que ho fa. Doncs jo no he sentit mai ningú que per traduir cotxe digui coig. Això potser no, però com en diries tu del magatzem que tenen algunes cases sota terra? Vols dir el sòtan? Veus? Has tret la O final del castellà, sòtano, i has creat un mot nou. Enhorabona! Gràcies, ha estat fàcil. Sí, però no és correcte. Vaja, i per què? Doncs precisament pel que et deia abans. No cal que treguis la vocal final si ja tenim una paraula bona. Soterrani i subterrani, que no és correcte. Sí, i tant. Però és un adjectiu i l'has d'utilitzar per acompanyar coses o fenòmens que vagin sota terra, com ara el metro, que és un transport subterrani, i també els passadissos secrets. Ah, d'acord. Et deixo, que acabo de recordar que el meu està fet un fàstic i haig de baixar a endreçar-lo. Tens un passadís secret? No, el soterrani, Clara, el soterrani. Vols que te l'ensenyi? El tinc molt ben equipat. Sòtan és un barbarisme. La paraula correcta és soterrani. Subterrani és un adjectiu.